Pedreguer ha inaugurat la pista coberta construïda al pati de l'institut i finançada pel propi Ajuntament amb un cost de 250.000 euros. La infraestructura fou una proposta eixida de la segona edició de pressupostos participatius de Pedreguer i que permet la pràctica de l'esport en condicions meteorològiques adverses, no només a les escoles esportives locals, sinó també als més de 400 alumnes del centre educatiu. La pista coberta és una proposta dels pressupostos participatius de fa dos anys, en el qual la gent del poble va demanar que es fes una pista coberta. Quan es va proposar no n'hi havia diners, i en el moment en què hi ha hagut diners per a finançar-la, doncs s'ha fet la pista coberta a l'institut. És per aprofitar-la durant tota la nit, i a més quan fa mal temps, i no només per a la gent del poble i les escoles esportives, sinó també per a la gent de l'institut i els 400 alumnes que van a l'institut. A la pista coberta es podrà utilitzar per uns 250 xiquets i xiquetes que estan matriculats a les escoles esportives. La pista coberta dona cabuda a quatre modalitats esportives: futbol sala, handbol, voleibol i bàsquet, amb la possibilitat de practicar també el minibàsquet per a les categories inferiors. Compta amb un paviment de resina i unes cistelles de bàsquet abatibles i motoritzades, amb uns taulers de metacrilat adaptables tant per a bàsquet com minibàsquet. Per tal de complir amb les mesures de seguretat, s'ha dotat de proteccions per a cadascuna de les columnes.